Primera jornada del primer ple al Parlament de Catalunya aquest 2017, un ple que s'ha iniciat fora del Parlament amb la manifestació dels treballadors de la presó de la Model. Els treballadors han manifestat la seva preocupació pel fet de poder perdre la feina mentre la Model deixa d'estar activa i es construeix una nova presó a la zona franca. El conseller de Justícia, Carles Mundó, ha volgut tranquil·litzar de nou a tots els treballadors assegurant que cap treballador ni funcionari ni interí perdrà la feina a cap de les presons catalanes. La valoració, en tot cas, serà els sindicats que responguin per això, però la meva responsabilitat és decidir i aclarir quina és la posició del Departament de Justícia en això i haig de dir rotundament, ho he manifestat solemnement en el Parlament, tots els llocs de treball estan garantits. Per tant, aquesta és una preocupació que els sindicats no han de tenir perquè és una qüestió que està resolta, està aclarida i és ferma i el compromís és explícit i el posarem en un paper si els sindicats volen acordar qüestions com aquestes i altres qüestions que puguin plantejar. Dins l'hemicicle del Parlament, la protagonista ha estat la conferència que aquest dimarts han celebrat a Brussel·les el president Carles Puigdemont, el vicepresident Oriol Junqueras i el conseller d'Afers Exteriors Raül Romeva. Des del Partit Popular i Ciutadans han demanat al govern català que deixi de gastar diners en aquest tipus de propaganda i actes, mentre que des de la CUP han demanat un pas endavant al govern per reivindicar un referèndum que creuen que serà impossible si el volen pactat. Des del Partit Popular i Ciutadans han demanat al govern que deixi de gastar diners en propaganda i actes d'aquest tipus, mentre que des de la CUP han reivindicat un pas endavant per reafirmar un referèndum que creuen serà impossible si és pactat.